Alguna vegada t'has plantejat per què giren els planetes? El nostre Sol durarà per sempre? Podem salvar la Terra? Descobreix, experimenta i fes anar el cap per aprendre. Quina va ser la gran explosió que va donar origen a l'univers? Quins van ser els primers éssers humans? Com és l'ADN, el codi secret que compartim? Per què som capaços d'aprendre i pensar de forma diferent? I què podem fer tots junts per salvar el nostre planeta i combatre el canvi climàtic? T'atreveixes a comprovar com de divertida pot ser la ciència? Pensa, imagina i investiga amb Científicament, una col·lecció per ments curioses. Sembla interessant, oi?